Bé, jo de menuda, suposo que com tots, vaig començar prou pronte a tindre relació en les arts, en concret en les arts escèniques, perquè així a Alboraia hi havia prou de moviment i vaig pertenèixer a un grup de teatre, quan encara era molt menuda, i ahir pues, ja vaig començar a sentir l'amor, no? Per la professió, no, per les arts escèniques. Però després, en la formació reglada, també tinguérem en la nostra època l'avantatge de que ja començaven a portar-nos al teatre. Jo recordo haver anat al teatre, com es diu? El del carrer Cavallers. Ui, m'ha quedat... bueno, el teatre que jo crec que tota la gent de la meva generació van passar per ahí. Però, bueno, professionalment, en principi, la meva professió no era una utopia, no? Això no existia. I jo me vaig dedicar, en principi, a la formació, a la pedagogia. Vaig estudiar magisteri, després pedagogia, però ahir ja vaig compaginar-ho en estudis d'animació sociocultural, que era el primer que hi havia per a dedicar-me un poc a lo que era l'animació, la cultura i la joventut en els municipis. I vaig tenir l'oportunitat de que tragueren una plaça a Alboraia i allí que me vaig presentar. I nada, pues bé, se van quedar en mi i a poc pues, això s'ha anat construint perquè ha sigut, en l'època que jo començo a treballar no n'hi havia res d'això en els municipis, només hi havia cultura, se feia cultura en municipis molt grans. Alboraia en aquell moment era molt menut i no hi havia res d'això. La cultura la feien els col·lectius del poble, la poqueta cultura que se feia, no? O les societats, la societat musical, l'Ateneu, les societats que hi havia en els municipis. Vaig començar, això estic parlant de l'any 87, i ahir pues, estava tot per fer. Començàvem poquet a poquet, en la mesura que podíem, en els pressupostos que teníem, des de l'animació sociocultural. I segons anar la societat evolucionant i transformant-se, no? Perquè s'ha transformat molt, i fent-se gran el municipi, doncs nosaltres a l'Ajuntament també anàvem un poc configurant els diferents departaments i al final ja varen definir un departament de cultura. I ahir que me vaig quedar jo. A nivell formatiu, després de fer els meus estudis de pedagogia i de magisteri i pedagogia, i el que vos he dit abans de l'animació sociocultural, es començar ja treballant, es començar a aparèixer el màster que se feia abans, que era de postgrau, que no eren els màsters d'ara, eren els màsters que hi havia en aquell moment. I jo me vaig incorporar a la segona edició que es va fer del màster en València. I ahir és quan nosaltres començarem a veure que es començava a haver ja algo més de recolzament o de reconeixement de la nostra professió. I a partir d'ahir nosaltres també des dels municipis hem pogut anar configurant un poc més la nostra feina. I no sé, ja està avui, que considero que encara és una professió que té molt per fer, perquè han hagut pobles que sí, que han tingut la sort de que s'ha treballat més el tema i a nivell de les corporacions municipals està més reconegut, però n'hi ha altres que encara no, i les situacions dels gestors és molt diferent en uns pobles i en altres. N'hi ha que són grup A, per dir-ho d'alguna manera, i hi ha altres que són grup C, que no som arquitectes, que encara que potser treballem, potser no segur que treballem molt més que els arquitectes, però no tenim aquest reconeixement encara que ens agradaria tindre, perquè jo crec que s'ho mereixem nosaltres i la cultura. Jo en un primer moment no m'ho creia, jo crec que com tots, no? Allí sí que es començaven a fer reunions de que preparem-se perquè el més segur que ens van a tancar
I, vamos, jo no m'ho creia, però de repente ho vam trobar i allí que se n'anarem a casa, però nosaltres des de casa no tinguérem els mitjans telemàtics preparats per a fer el teletreball i jo pràcticament, no tots els dies, perquè no, però si millor 2 o 3 dies a la setmana anava al despatx un poc per poder treballar des de casa, perquè me tenia que enviar coses per correu o fer gestions que no podia fer des de casa, les tenia que fer des de l'ordenador de l'Ajuntament. Una situació que jo mai en la vida haguera pensat que haguera passat, no? Però, bueno, se vam trobar ahir i una vegada ahir, doncs, jo vaig reaccionar, bueno, cosa que com tots, vam reaccionar com vam poder. Com vam poder, el millor que pensem que se podia fer. En un primer moment hi havia que a veure què se feia en tota la programació que tenies prevista i en aquesta programació, doncs, el primer que va ser era contactar amb les companyies i amb les diferents persones d'altres tipus d'activitats per a veure què fèiem, que des del principi la nostra voluntat, i jo així ho vaig transmitir jo al consellal i a l'equip de govern, que la idea era aplaçar, perquè sempre teníem l'esperança de que això s'anava a acabar, no? I que anava a durar poquet, en principi. I això farem. En un primer moment vam aplaçar tots els espectacles, els passarem des del tercer trimestre, es va passar a l'últim trimestre. Això, les seues feines administratives, no? De cancel·lacions, de contractes, de modificacions, però bé, ja va ser una de les coses que farem. I després, una altra segona part que també considero que va ser molt interessant és que se van reinventar un poc, no? Dir, bueno, ara què fem des de casa, no? Què fem des de casa? I jo crec que n'hi havia en alguns pobles que se van currar més també perquè els ho facilitaren més i altres menys, però jo en concret, en un primer moment, vaig aprofitar els recursos que hi havia en les xarxes, que tots sabem que estaven ahí, i d'alguna manera reconduir-les per a jo ficar-les en les meves xarxes, no? Per a que el poble veurà que la cultura estava manejant-se igual, no? Encara que fora per darrere de les pantalles. I això és el primer que vaig fer, no? Aprofitar-me d'aquests recursos. Vaig configurar una imatge de cultura en casa o cultura confinada, ara no me'n recordo molt bé, o cultura des de casa, crec que era el cartell que vaig fer per a donar-li un poc un... Això va ser el primer que vaig fer. I després, una altra cosa que també vaig fer aprofitant les cancel·lacions, cada setmana que teòricament tenien que haver fet una representació, jo ho comunicava a la gent, no? Mira, aquesta setmana, si no haguem estat confinats, haguem tingut aquesta obra de teatre. I aprofitava i passava un xicotet vídeo o en algun cas parlaven algun dels actors i directament me feien alguna gravació, com per exemple va ser el cas d'Alfred Picó, que me va fer teníem programat l'Electe i quan ho vam poder fer, ell me va fer una xicoteta gravació, i aquestes coses a la gent. I és una manera també de crear expectatives de cara a la pròxima temporada, que és esta que estem ara. Després, hi ha gent que va anar més enllà, jo també vull anar més enllà, vaig fer una proposta molt xula, però que se va quedar en el calaix perquè jo crec que no vam dubtar, no? Perquè com són situacions tan difícils i tan complicades que no les hem experimentat mai, la corporació no se va atrevir a pegar el pas. Però vaig fer una proposta que vaig comptar amb gent de les arts escèniques, que era muntar al voltant del Miracle dels Peixets, que és una festa tradicional que tenim ací, i al voltant de lo que és la llegenda que acompanya aquest milagre, com una espècie d'activitats que anava tot per les xarxes, que se requeria de la participació de les diferents col·lectius d'Alboraya i tal.
Bueno, era un projecte que era molt xuli, que a mi m'hagués agradat fer, però al final no se va poder fer. I, bueno, aquestes coses pues, també te donen a vegades un poc de frustració perquè dius, jo crec que aquestes coses han passat també durant el confinament a molta gent, no? El tema este de quedar-te un poc en el rotllo de dir que llàstima, no? Que estem així perdent el temps, no? No perdent el temps perquè jo crec que ningú no ha parat, jo per almenys no parava, però que acostumbrats a ser més proactius, pareixia com que se quedava curt, no? El fet d'estar així darrere de la pantalla. Jo sí que estava planificant per en estiu tornar a reactivar, no? I nosaltres en estiu, ja fa uns quants anys, que fem un festival de teatre de carrer que se diu Clap Clap, i jo estava treballant en ell per a veure si podíem posar-lo en marxa, però, clar, sempre pensant en les diferents modalitats, o sigui, diferents modalitats, no, de quina manera l'anàvem a implementar, perquè ja no, la realitat no era la mateixa, no va ser la mateixa que en els anys anteriors. Aleshores, buscava diferents possibilitats de fer-ho en graderíos i ubicar a la gent en grades, més que res per evitar el tema de que ja s'olorava per ahir de que les mesures sanitàries anaven a ser prou estrictes i tal. I jo vaig currar-me prou aquest tema, però nosaltres a Alboraya, per decisió de la corporació, es va decidir que no es va fer res en estiu. Nosaltres a Alboraya tenim totes les festes del poble, som 3 grups, 3 nuclis urbans, que és el Casc Antic, Patacona i Porça Playa. I en els 3 cascs antics n'hi ha festes. Les 3 eren en dates d'estiu. Tenim la festa de Sant Joan, que en Alboraya se feia prou festa, el Festival Xufarroc, que hi havia molta moguda i com havien tingut l'experiència no, havien tingut la decepció de que no s'havien pogut fer falles, doncs teníem el col·lectiu faller, que així també és prou gran, com un poc ahir alerta de que si se feien coses anava a poder ser un poc. Aleshores es va decidir que en estiu no es feia res i ni siquiera teatre, perquè jo diria, home, és que això no és el mateix que festes, això per defendre un poc i per tornar a reactivar una altra vegada el sector. Però per molt que els ho vaig explicar, que me diuen que no, perquè pesava molt el tema d'haver dit que no a algunes coses i que sí a altres. A ells es pesava molt i aleshores van decidir que no se feia res. Aleshores, jo en els primers mesos de juliol d'estiu, abans d'anar de vacances, me vaig dedicar a preparar el trimestre que estem i sí que vaig dir-me, bé, si realment anem a començar en setembre-octubre, comencem programant alguna cosa de carrer. O sigui, el que jo haguera fet en el Clap Clap, no tot, però algunes cosetes que més o menys tenia ja previstes, les vaig traslladar per a començar la temporada. I han començat en les 2 primeres setmanes d'octubre, aprofitant en el 9 d'octubre també, en activitats que vam fer en el carrer. Començarem així. Clar, ja sabeu que doble faena, perquè ja no és fer l'activitat conforme la fèiem habitualment, sinó que és fer l'activitat aplicant totes les mesures que la Conselleria de Sanitat en cada moment ens ha anat decretant, no? A base d'ordres i de decrets. Nosaltres farem una reunió a l'Ajuntament, en els diferents departaments que d'alguna manera feien coses, festes, igualtat, comerç, i al final vam decidir que com això anava a tindre una sobrecàrrega de faena, que ho externalitzarem, aquest tipus de feina. Entonces, això és el que vam fer. El que vaig fer, que jo així no ho havia fet mai, sempre havia tingut el recolzament de la brigada d'obres i tal, en esta ocasió tingui que externalitzar-ho per a poder complir tot el que ens demanava. El tema de la separació de cadires, el ballar de l'espai,
l'hidrogel, el registre de la gent que entrava. Clar, a nosaltres això ens ha provocat més feina. Més feina. Ara ja quasi ho veiem com a normal. Després des de setembre fins ara duem una marxeta que ja ho veiem com normal, però bé, és més feina i més despesa. Començarem en el de carrer i després obrirem la sala. Han tingut la sort, a Cine Alboraya, que estem fent la programació, no ens han tornat a tancar ni ens han tornat a dir, com en altres pobles, que sí que sé que han tancat, així de moment no, i estem funcionant. El públic en el carrer, al principi, estaven un poc a l'expectativa. Va ser una llàstima perquè vaig començar en l'espectacle d'Olea, no sé si el conegueu, que és un espectacle que mereixia haver tingut una bona acollida, però entre que la gent estava encara a l'expectativa i ens va donar la casualitat de que aquest dia va ser l'huracà, no sé què, Àlex, no sé què n'hi hagués d'estiu, que no sé si la recordeu, que va fer un dia molt de fred i molt de... Bueno, va ser a finals de setembre. Vamos, va vindre molt poqueta gent. Amb aquestes coses a nosaltres ens decebem, perquè, clar, després de la feina i de la inversió... Però, bueno, el resto de dies anar un poquet cada vegada millor, van ficar música i teatre, van combinar les dues coses, i bé, ara en el teatre el mateix, el que passa és que estem al 50%. I com estem al 50%, pràcticament plenem, perquè, clar, és molt fàcil plenar el 50%, i més en un teatre menut com és el meu. De totes maneres, jo veig que la gent té ganes. O sigui, jo penso que el públic té ganes i la gent està venint i està responent. I jo penso que veuen que s'estan complint les mesures, passen tots per allà, que tinguem la temperatura, com, no sé, són situacions molt curioses que a mi jo les mire ara i dic, mare meva, això qui s'ho haguera imaginat, no? Que ens prengueren la temperatura per entrar al teatre i són situacions molt curioses, però jo crec que estan responent molt bé. Jo he tingut des d'octubre fins ara espectacles per a bebès, he fet dos grupos, la gent ha respost molt bé. Espectacles infantils, que també, que s'ha plenat l'aforo, espectacles d'adults. L'altre dia tinc l'Electe, que sabem tots com funciona, que ahir no n'hi ha pegat, però és que demà tinc a Cool Combat i tinc ple també, pràcticament ja el teatre, en el 50%. Vamos, que jo veig que la gent té ganes. La gent té ganes. També és de veres que n'hi ha molta gent que té por, perquè te ho diu i te diuen, ai, és que a mi me da miedo salir de casa, és que jo no sé. O gent que te crida, que és habitual del teatre i és gent més major i te diu, mira, és que jo, saps que jo ara no puc anar perquè fins que no passa tot això no vaig anar. Però gent que de normal sempre venia, però per precaució personal, perquè són persones vulnerables, no venen. Però, en general, jo crec que bé, que la gent està responent bé i té ganes. Dins de lo que sempre ha sigut el món de la cultura, que tampoc és que siguem molt multitudinaris, però bueno, bé, jo estic contenta. Vamos. Estic ja en aquests moments tancant la programació del primer trimestre. Jo penso que de totes aquestes coses que han passat i que estem passant s'aprenen coses. Jo la programació del primer trimestre estic confiant i estic programant com he fet sempre, no? Com habitualment he fet. Ja no fa falta parlar amb les companyies, però quan tanques una data a la companyia, jo crec que ja ho tenim més dos en la ment, de que si passa qualsevol cosa, està clar que tindrem que aplaçar, perquè ja tenim l'experiència recent i això no suposaria massa problema. El que sí que nosaltres hem decidit, després de passar per l'experiència que hem passat, és que anem a fer, el que tu estàs dient, anem a fer més activitats al carrer. Cosa que abans només les centralitzàvem en l'estiu. Ara hem decidit que a partir de primavera anem a començar a fer sobretot música, però també teatre. En concret hem pensat un espai que volem potenciar
que és el passeig, un passeig que tenim així, el passeig d'Aragó, i volem es comença a provar a partir de març-abril, quan es comença a fer millor oratge, després de que passen falles, si se fan falles, però bueno, si no és una manera de parlar, després d'aquesta època, és començar a fer més activitat en el carrer per a, d'alguna manera, també, bueno, jo penso que les activitats de carrer sempre són més, arriben més al públic, no? Perquè la gent passa i gent que habitualment no ve mai al teatre, doncs captes a més gent o gent que simplement ni se planteja gastar-se diners en el teatre, perquè això també passa. Jo soc d'així del poble i me relaciono amb molt tipus de gent i n'hi ha molta gent que no s'ho planteja perquè no s'ho planteja gastar-se ni 5 euros en una hora de teatre, no? Encara que tampoc, no, algú per els diners, però és que també jo tinc l'experiència de que he regalat entrades i tampoc les volen. O sigui, que n'hi ha gent que no té, no sé, prefereixen quedar-se en casa o anar-se al centre comercial que anar a veure una obra de teatre. El Borellà també és molt gran i n'hi ha molta varietat de gent. Però bueno, fer teatre en el carrer sempre apropa més, arriba més a tot el món. I de moment és aquesta la nostra idea de fer coses per via telemàtica o via internet o via xarxes. De moment, les xarxes les estem utilitzant per a el que les utilitzem, per a fer difusió, per a després també fer això, que arribi a la gent el que s'està fent, el que es va fer i el que s'està fent, per a que vegin que en Alboraya s'està manejant la cultura i tal. I de moment no s'han plantejat fer ninguna cosa especial. No sé, yo me quedaría en el tema de que todos han dicho, de la pandemia, de que si de esto vamos a salir más buenos o más no sé qué, que yo no me creo, pero bueno, por lo menos que sí que el tema en el confinament, el tema de la que la cultura ha arribat més a la gent per mig dels xarxes o per mig de l'internet, que has realment tingut algun profit, no? En la gent i que després això ho vegem en el dia a dia, en que la cultura que jo sempre considero que és una cosa minoritària, que deixi de ser tan minoritària i que arribi cada vegada a més gent. Tampoc a molta més, perquè si no ens cabran tots en els teatres, que els teatres no són molt grans. Tindrien que preparar-se així d'una manera massa. Però bueno, sí que veres que la gent té demanda, i això seria molt positiu perquè les administracions se manejarien més i dirien, doncs anem a... No sé, jo penso que la gent té que viure l'experiència de la cultura, té que viure l'experiència de les arts escèniques, perquè és molt més positiu que quedar-se a casa mirant la tele o que anar al bar a fer-se la cerveseta. Tot té el seu moment, però és una llàstima que la gent se perga. A mi moltes vegades me dona aquesta sensació de que se perga de que perguen les oportunitats, no? Que a vegades passa que té por de públic i el poquet de públic que ve t'ho diu, ai, que llàstima encara i que la gent se perga això, saps? I això és el que... Perquè aquesta sensació tan bonica que he sentit jo, que la podien estar sentint els altres i no l'estan sentint.